Sol, doncs encantat de ser avui aquí, que vulguis parlar amb mi a la caverna, perquè trobo que això de la caverna fa molt pel teu món, perquè per una banda sembla el món primitiu, no? I la cosa primigènia, que és molt... La caverna de Platón. Exacte, que és molt present als teus espectacles, però per l'altra és la caverna de Plató, que és el món de les ombres, que també té molt a veure amb el fet escènic. I una mica, si t'hagués de presentar abans de començar, que jo diria que és innecessari, perquè en el teu cas tant ets molt estimada per la gent del món de la dansa com per gent que no hi té res a veure i que queda absolutament al·lucinada amb els teus espectacles i que moltes vegades penso en dones molt joves i en dones grans que hi veuen sobretot la dona, perquè des del bon començament les teves obres han estat molt valentes i hi ha hagut, podríem parlar, una mena de vindicació femenina, una mena de vindicació de les arrels populars també, tant de la cultura de masses, la cosa més punk o més rockera, al costat de les d'arrel fallera, i al mateix temps també de vindicació de la diferència, de que no hi havia un cànon concret, no? I això em porta a que el cos ha estat sempre, d'una manera molt guerrera, present als teus espectacles, i el cos canvia al llarg dels anys, i m'agradaria molt que ens parlessis d'aquest cos, perquè fa poc et van fer, bueno, ja no fa poc, era abans del confinament, et van fer madrina a l'Institut del Teatre, sí. I recordo que tu vas dir, sisplau, està bé que demaneu pas, però no em vulgueu treure de l'escenari, que encara tinc molt per dir, no? No podran. Segur que no. Bueno, moltes gràcies, igualment plaer estar aquí amb tu. La veritat és que m'agrada això de que em parlis del cos, perquè per mi el cos és el cos que qüestiona constantment. És un cos que des que he començat la carrera artística, per d'alguna manera, és l'eix principal a partir del qual jo genero tota la meva feina. Per mi el cos és... Jo crec que treballo molt, aunque igual no sigui superevident, però amb una emoció que és la ràbia. Tinc molta ràbia, soc rabiosa, jo diria a mon pare, una rabiosa. I aquesta ràbia, per mi, la canalitzo i la vaig conformant i la vaig podent treure a partir del cos. Llavors el cos és com el recipient de memòria, d'emoció i de concepte i de tot el que necessites expressar a través d'ell. És a dir, que per mi també el fet de que vagi canviant, òbviament va canviant la teva peça, la teva obra, va transformant-se, no? Però és curiós perquè ara encara tinc més ràbia, perquè encara és un moment on comencen a haver coses que no puc afrontar amb el cos, amb el meu cos. Perquè, com tu bé has dit, jo vaig començar molt des del món de la performance. Per mi el cos ha sigut l'instrument absolut, i és, de representació de tot. Llavors, jo vaig començar així, com et deia, buscant-li la forma i buscant que encara estic en búsqueda, perquè no s'acaba mai la búsqueda aquesta. Està molt bé que hagis portat el terreny aquest de les performances, perquè això connecta amb l'època de los Rhinos, que em sembla que quan et van fer una entrevista per entrar al grup, on hi havia el Marcelí Antúnez, diguem-ne, et van fer una entrevista ben estrambòtica, que m'agradaria que em parlessis de com anaven vestits, perquè això ho expliques tu molt bé. Però a l'altre, al mateix temps, volia dir-te que m'ha fet... No et havia sentit parlar de ràbia d'una manera tan evident i m'ha connectat molt amb aquests mateixos orígens dels Rhinos i performàtics, perquè té a veure amb el punk. El que és distintiu del punk és la ràbia, no? I gent com el Neil Gaiman o l'Alan Moore en el món de la novel·la de gènere o del còmic reivindicaven que el punk i aquesta força primigènia que era la ràbia els havia permès atrevir-se a tot. I jo crec que tu t'has atrevit a tot. Per tant, potser aquest origen punk, no sé si l'has reivindicat mai, però crec que hi és en el teu... Sí, jo tinc la sensació que amb consciència, amb plena consciència, sobretot als principis, no reivindicava res. Era el més espontani, el més primigeni, el més imminent, és el que sortia, no? I ho passava per molt pocs filtres.
per bé i per malament, però ho passava per molt pocs filtres i anava directe a la jugular, que jo pensava que era precís parlar d'això i expressar això, no? I bueno, sí que d'alguna manera hi ha algo com de rebeldia, no? Hi ha algo com que aquest món, no? Que és complex i és, no sé, i té aquest punt d'injust moltes vegades, no? Entonces, com controles tot això i ho pots expressar a través del cos. Clar, jo vinc d'una família normal, d'Alcoi, però que no té cap relació amb la dansa. Entonces, d'alguna manera, no és que em sentia atrapada, però igual sí, vull dir, ells anaven deixant molt poquet a poquet, però no hi havia... Ara, jo què sé, el meu fill fa cinema i ho té tot a l'abast, no? I llavors, aquesta impossibilitat, una mica de poder avançar, de poder fer el que tu volies, de poder expressar-te com volies, venia d'aquesta rebel·lió i d'aquesta ràbia, i això és el que em feia, d'alguna manera, anar tan directe al gra, no? I anar tan sense filtre, que penso que es va perdent. Es va perdent. Això està clar que es va perdent. Hi ha gent d'aquells orígens com la Mireia Tejero, que és ben potent i ben terrorista també amb les seves maneres de fer, que ve d'aquella època de los Rinos. I explica aquella entrevista, perquè sempre m'ha agradat molt com et van rebre. Sí, clar, jo venia de París, havia fet allà 250.000 audicions, no m'agafaven a ninguna, per suposat, i mira que ja estava a tope, però no hi havia manera, fins que al final em van agafar amb una, però bueno, em van agafar l'última ja a punt de tornar-me'n al coll, i llavors vaig estar treballant per París i tal, a França, no sé què, i quan vaig acabar el període de treball amb aquesta gent, em vaig tornar aquí i vaig veure l'audició de Rinos. I llavors, bueno, de repente em veig allà amb una audició amb 3 senyors, que, clar, són 2 que porten el sonar, el Sergi Caballero i el Enrique Palau i el Marcelí Antunet, amb 3 penes hasta aquí i dalt. No, és que volem que es facis unes coreografies i tal. I jo vaig dir, vale, pues venga, anem a fer les coreos. Va ser com si, vull dir, anàvem amb xandall. I allà que vam començar a fer les coreos i bueno, em van agafar, clar. Si no s'escandalitza, actua amb naturalitat i fa veure que tot és normal i que l'estem rebent amb tratjo, diguem-ne que l'agafarem gairebé segur. Sí, jo crec que va haver una connexió immediata. I d'alguna manera sí que és de veres que aquella experiència del treball amb aquella gent, que allò sí que era trash punk i no sé quantes més adjectius podríem posar, em va d'alguna manera em va despertar també aquesta necessitat de no només focalitzar-me en la dansa com amb la puresa de la dansa, sinó començar a introduir altres disciplines que a mi també, encara no ho sabia possiblement, però les tenia absolutament a dintre meu, com per exemple la música en directe, que per mi ha sigut algo superpoderós a lo llarg de la trajectòria, l'introduir també tota la vessant interpretativa, inclús de text. Allí va ser la primera vegada que jo vaig dir un text en directe. I bueno, entrar en un món també estètic molt concret, que a mi també jo ja venia amb aquesta alegria, però, clar, venia de París, venia de França, que tot viatjava més entre la correcció i entre un món més pulcre i tal, entonces vaig entrar de lleno amb lo que no ho sabia, però és el que més m'agradava, no? Entrar en aquest món tan absolutament discordant i pertorbador, també, i molt inquietant, no? Perquè era entrar en un lloc on res, en un lloc absolutament caòtic, on res pareixia que anava a eixir, que tot podia desmuntar-se en qualsevol moment, però estava tot superben agafat, no? Però jo ja navegava entre aquesta locura d'una manera molt natural, i això jo crec que ha sigut algo que m'ha anat impregnant a lo llarg de la trajectòria. Això de la música té a veure en que tu, de fet, havies estudiat música també al conservatori, però també... Matrícula d'honor.
Però també tindria a veure... Sí, és que tu ets molt disciplinada, al fons. O sigui, les teves obres són orgàniques, perquè la vida és orgànica i tendeix a l'entropia, però alhora hi ha moltíssima disciplina i exigència per canalitzar i sense prescindir d'aquesta organicitat, que allò sigui la unitat que acaba sent una obra escènica. Però et deia que això té a veure amb un altre valencià que em sembla molt potent, com és el Carles Santos, que quan tu has recorregut a gent com la de l'Emadao o l'Ovidio Lanza, que jo sempre dic que són violinistes d'acció, perquè són capaços de tocar el violí sobre patinets, o el que sigui, no? Però també has tingut una Mireia Tejero, que a vegades ha dit un 23F sexual per lo del saxo, no? perquè és molt potent també, o la gent com la Mercè Ros a les percussions, no? O el Marc Mesquí actuant amb ell al piano, no? I hi ha aquesta força en viu. Però tot això jo ho trobo que, no sé si és molt valencià o és molt Carles Santos, però té molt a veure amb tu i amb aquest... Sí, bueno, jo també... Jo he nascut al Coi, soc d'allà, i jo des que tinc ús de raó que veig gent amb un instrument pel carrer tocant. I és algo que no saps per què, de sobte et connecta i et fa vibrar allò. I, de fet, a mi m'agradaria fer la meva retirada tocant la trompeta en una banda. És la meva il·lusió de la meva vida, de fet. Estoy en ello, a veure si acaba ocorrint. Però sí que és de veres que per mi la música en directe em connecta immediatament. I no només la música en directe, sinó el fet de que el músic ocupe un espai. No siga només el músic que està allà tocant, sinó que el músic realment puga moure'l d'alguna manera. No? Jo crec que igual pel fet de que els músics primers que jo he vist a la meva vida han sigut caminant i fent quilòmetres per la ciutat, hi ha algun al músic que crec que el seu moviment està molt connectat a la dansa, hi ha alguna cosa que sempre podem fer, no? Claro, i m'he anat trobant amb músics, també, claro, al final la vida genera aquestes sinergies, no? Músics que realment he pogut aconseguir aquest tipus de formes, no? De poder-los moure, de posar-li a una violinista uns patins, és un risc absolutament immediat, perquè quan caus el trenques els canells, és el que es trenquen els patinadors. Llavors, la violinista, el que no pot trencar-se. Bueno, vull dir, sin embargo, han accedit. Ha sigut algo que també m'he trobat amb gent que ha dit sí, vaig amb tu fins al final. I això també ha generat el poder buscar i el poder investigar. No sé, per exemple, una de les peces que més m'ha costat moure músics, però que ha sigut de lo més gratificant, va ser Animal de sèquia. Te l'anava a dir aquesta obra perquè... Clar, de sobte trobar-te amb 40 músics, i a més no tots professionals, molts amateurs, però que dediquen la seva vida, ixen corrents de la feina, a tocar fins a les 11 de la nit, perquè era quan assajàvem nosaltres, de 8 a 11 o 12 de la nit, en un poble allà perdut de València. Llavors, moure 40 músics per l'espai i primer sense instrument i fer-los moure i fer-los ballar i al principi l'espectador no saber qui és el ballarí i qui és el músic ha sigut una de les experiències també més boniques i sobretot sempre passa, no? El músic al principi una mica es fa com... és algo que no és mi campo, però després vas veient que hi ha una manera que sí, que estem molt connectats i que és possible generar aquest tipus d'idees i de forma. Te l'anava a dir perquè encara que tu estàs acostumada a les grans mogudes, perquè Amor Diésel fent ballar ballarines amb excavadores o Sirena a la planxa i ara actes de carrer, diguem-ne, festius, com també podien tenir aquestes mateixes arrels. Però Animal de sèquia és això que deies, ballarins i músics estaven i hi havia des del Chimo Bayo, més sí, està no. I jo pensava, dic, hosti, quina falta de complexos, perquè tant que reivindiquem la cultura popular de masses, la cultura popular americana, i que sigui el blues i tal, però en reivindicar tot aquest punt fallero, diguem-ne, i aquests músics de carrer, de les bandàries, de tot això, em sembla, i posar-ho al mateix nivell, al final toca com una gran orquestra, i allà tenia una força impressionant. I tu dius parteixes del cos i parteixes dels intèrprets i de l'individu, però mous 40 persones i funciona com allò de les sèquies que ho connecten tot, no? Una xarxa absolutament travada. Amb aquestes grans obres de carrer t'has mogut molt bé. I com et vas posar de cop a una d'aquestes? Perquè primer les obres són escèniques, però de cop et fan encàrrecs per la Fira de Tàrrega i per mogudes d'aquests i et poses en coses com l'Amor Diésel. D'on surt la idea de treballar amb excavadores o amb grans pantalles, amb pilots de gent de carrer?
Bueno, això sí que és de veres que, clar, vaig començar molt poquet a poquet, vull dir, amb allò que el contava de les performances, quasi en solitari a les 2 del matí a Dansa a València, i a poc vas trobant que estar amb més gent a l'escenari és important i és meravellós, i sobretot el compartir l'energia que dona l'escena és algo realment, és com abrumador, té algo de lo que, bueno, ja parlarem després, però no sé si sabré eixir d'ahí, d'aquest bucle, perquè és algo que el genera una energia tan poderosa que és quasi més s'està fent necessària per viure, no? És algo un poc perillós també, bueno, és algo en lo que ara estic molt. I, bueno, quan vas connectant amb gent, vas fent tal, però de repent vaig conèixer una companyia a León, que es deia La Danaus, i en concret el director, el Quique Blanco i tal, i ahir van començar a fer... jo aportava la dansa i ells aportaven 4 estructures, que no eren les excavadores, que ells tenien i tal. Va ser molt impactant les ballarines que estaven en mi acostumbrades al Mercat de les Flors i tal, arribar a una nau feta a pols i dir-los pugeu-se a les estructures, va ser com, perdona, que me suba a dónde? Vull dir, ja sabíem on anaven, però no s'ho podien imaginar. Vull dir, em pareix també molt interessant bueno, és el que et dia com lo dels músics, no? El vas trobant a la vida el tipus de gent que pot compartir amb tu aquestes locures, no? De fet, Los Excavadores va vindre a rodar després de la Danaus. Jo tenia una casa, compartien amics en Arbúcies, i sempre per l'AP7 passava per un lloc que hi havia màquines allà excavadores i tal, de tot tipus de tal. I sempre que passava pensava, hòstia, que interessant i tal. I un dia, que anava amb la furgo, vaig dir, vaig entrar. I vaig entrar i vaig dir, hola, buena, ¿usted em podria deixar que pujar una excavadora? A veure, tal. Perdó? Però sí, em va deixar pujar. Era un lloc de segona mà, d'excavadors, hi havia de tot. Llavors em vaig pujar sobre l'excavadora i li faig així, és que estic bé, si li faig així és que pari, vale. Entonces vaig pujar l'excavadora i vaig dir, vale, es pot fer alguna cosa aquí. A mi em pareixia molt interessant, i és una cosa que continuo practicant, que és sempre pa bé i pa malament apropar la dansa al món que no siga el món elitista que saben mucho de danza i de tal, no? Sinó anar a un altre lloc on la gent pugui connectar-se des del cor, des de l'ànima, no des de l'intel·lecte, que després ja vendrà i que és fonamental també, però des d'un altre punt. Entonces, jo pensava que anant al carrer podíem acostar més gent al món de la dansa, no? Sobretot estic parlant de fa molts anys, ara les coses van canviant, però abans costava molt portar gent. La dansa contemporània feia por, i llavors era una manera de, i a més en aquest país, que van passar directament del tutú a tirar-se per terra, que la gent no sabia què estava passant, què és això. Llavors, jo pensava que d'aquesta manera acostàvem i entràvem en un lloc i després utilitzar un element urbà que tothom controla i sap i coneix d'una excavadora. De fet, aquest espectacle l'han fet pel món sencer perquè en el món sencer existeixen les excavadores. Sols tenia que agafar la maleta. Llavors, bueno, per mi era molt important això i continuo pensant que és també important. Està molt bé generar obres que no entenga ningú o que sols entenguen uns quants, però que connecta, més que entendre, que es connecta amb un públic que realment igual no té aquest interès pel món de la dansa. M'agrada perquè és provocador i disruptiu, perquè poses una excavadora allà on no ha estat mai, per dir-ho així, i per tant descol·loques, però al mateix temps li treus partit escènic i li treus partit coreogràfic. És com quan poses a Bésame el cactus i al mirall, no? Que et serveix una metàfora perquè és la dona enfrontada al mirall, però acabes muntant un duet. Des d'un punt de vista clàssic, muntes un duet entre un objecte i tu, i fas el mateix amb el cactus, que pot representar la confrontació masculina, que està plena de punxes, etc. Li treus partit metafòric, però al mateix temps t'enfrontes a unes limitacions sobre l'espai escènic que et fan ballar, no? Això a tu t'agrada, posar objectes, i objectes una mica fetitxe en escena. Bueno, jo no sé si m'agrada o no sé per què sempre m'acaba complicant la vida en l'escenari, sempre.
cada vegada que he anat fent espectacles té que veure en el moment vital en el que estigui, en el que em trobo al món. I recordo que l'època del Cactus era una època de por, tenia por, no? Ja em feien mal les crítiques, no em funcionava res, tot m'anava mal. Bueno, aquella cosa de loser que sempre porto a sobre, allí estava en un gran moment d'exposició. Llavors, m'havien dit de Razón a la Vaca que no sabes bailar, no sabes actuar, no sabes hacer... Esto no es danza. Esto no es danza. Entonces vaig dir, pues esto no es danza, posaré el títol, perquè com no es danza, pues jo... Tal. Bueno, entonces, és aquesta... no sé, aquesta història, no?, de poder portar les coses cap a aquest punt del límit, del risc, de no saber en lo que vaig enfrontar-me i claro, ballar amb Cactus, que al principi eren autèntics, i anar traient-me les punxes cada vegada que pues a mi em generava una manera d'estar a l'escenari que em funcionava, que la necessitava, o donar-te cops contra un mirall perquè estàs enfrontant-te a tu mateixa i el que veus no t'agrada, pues era una altra manera... Bueno, una vegada em vaig fer sang, claro, han passat moltes coses. Jo patia amb aquest espectacle. Moltes coses. Jo patia amb aquest espectacle i m'imagino la gent, perquè tu dius que et treies punxes dels Cactus, però pel que jo patia és perquè et fotessis el turmell en l'aire. Bueno, també, això, claro, perquè no veia res. Per com saltaves allà sense veure-ho. No veia res, i lo de no veure és algo que també sempre m'ha estimulat molt, perquè penso que bueno, realment és posar-te en el límit i posar-te en el lloc on això va de veres. O sigui, és guapo el teatre, és superinteressant perquè és autèntic, perquè és la veritat. Perquè tu estàs damunt d'un teatre i passi el que passi, això no tornarà a passar el dia següent, siga bo o dolent. Llavors, aquest moment és sagrat, és únic. No hi ha un altre moment com aquest dia, en aquest moment que estàs damunt de l'escena. Entonces, et col·loca en un lloc, i per això el físic és tan important també, el col·loca en un lloc on es desperta tot i pots anar... I lo dels límits, pues sí, ara en l'últim espectacle em penjo a cavall i tinc que dir una paraula que és aràndanos per si començo a trobar-me malament, perquè en algun moment m'he quedat una mica grogui, perquè, claro, estem assajats i tant de rato amb el cavall i peguen... Vull dir que, bueno, és algo que es va generant i que és el que el dona també la força per anar... Dius que té a veure amb el teatre, però portat tant al límit, he pensat moltes vegades que té més a veure amb el circ. No sé si d'una forma conscient o no. A part, has jugat amb la màgia, per exemple, o amb l'element il·lusionista, amb alguns espectacles, el de la rentadora, que és aquest punt màgic que té el circ. Però hi ha 3 components que tenen a veure amb els teus espectacles i molt amb el circ. Una, la reivindicació de la diferència, que en la dansa són els cossos diferents, i al circ era evident la convivència del nan amb el gegant, amb la dona barbuda, etc. La reivindicació de diferència i l'absència de cànon. L'element de risc, perquè amb el teatre hi ha la veritat del present, però aquest punt de risc no hi és tant. I perquè hi ha el punt de risc, la confiança extrema amb els altres. Que això té a veure amb com poses les dones també en l'escenari, perquè quan poses 5 estrelles a la teva mateixa alçada, hi ha d'haver una confiança també cega amb els altres i amb què tothom farà la seva, però que esteu col·laborant, no esteu competint, no? I per tant, volia demanar-te aquest element de confiança i per quan a We Woman o a La Dona Manca o Baby Superstar has tingut aquesta col·laboració tan estreta amb les dones, perquè per mi la dona és el centre del teu espectacle, perquè hi ets tu, però també perquè volgudament vols que vagi més enllà de tu. Claro, sí, és fundamental, no?, que traspasse tot el que jo vull dir acompanyada, no? A més que no m'agrada estar sola, vull dir, m'encanta fer solos, però estar acompanyada de gent a escena i de lo que parlava antes de la vibració i de com de repent dones que comparteixen potser, jo sé, l'últim Les Titanes, que eren 2 coreògrafes de la mateixa, més o menys, idiosincràsia que jo, cada una visquent en un país diferent, d'Europa, i com vivien elles la seva maduresa i tal, i com tal, em pareix superenriquidor. És algo que és més interessant que llegir-te un llibre. El fet que algú el conte com està visquent ella la seva maduresa a Estocolm i com traspassa els seus límits també físics i com la seva cadera li se trenca.
I tot això em pareix superinteressant a l'hora de poder estar a l'escenari compartint amb això. Per exemple, en We Woman, no? El que sé, la Chantal Xialimbapa, que havia estat amb la Pina, tal, amb gent que realment pot generar un discurs, també, un discurs que ve des d'un lloc molt, molt real. Però, clar, jo és una cosa que vinc parlant des de sempre, des de fa 40 anys que estic ballant, no? És una cosa que per mi és absolutament natural vindicar i estar ahí donant a conèixer què és el que passa i què és el que ens passa. I posar-ho damunt del linòleum amb tota la frescura i amb tota la força que puguem tal, no? Con lo qual, sí, per mi és molt important el treball amb aquest tipus de col·laboracions i traspassar el meu cos amb elles. Sí, perquè aquesta dramatúrgia ja era implícita fins i tot amb els títols. Quan tu titulaves La dona manca o Baby Superstar, era una reivindicació feminista de veure com la dona havia de fer aquest espagat, diguem-ne, amplíssim, d'estar sempre superglamurosa al mateix temps que ha de tenir totes les servituds del món, no? Per tant, allà ja estava reivindicant. I com treballes després amb aquesta gent que tenint tanta força, tenint tant a aportar, i quan tu tens clara la dramatúrgia, perquè ja és implícit fins i tot amb el títol, We Woman, o Dona manca, Baby Superstar, com treballes després? Com sorgeix el procés i què aprens d'aquest procés? Bueno, els processos, sempre ho dic, els processos són... és màgia. És màgia absoluta. És una cosa... és brutal, perquè tu pots anar amb totes les idees superpreconcebudes, ja, vull dir, vaig a posar-me davant de 5 persones i algo tindré que dir-los que facin, no? Amb algo que tens ja una mica pensat, però em passa el 90% de les vegades que tot el que porto pensat de casa no passa, passa una altra cosa. I llavors jo em quedo sempre flipant veient, jo treballo sobre la improvisació, i és brutal els cossos, el que dius abans de la diversitat, cada cos com parla, no? Siga d'home o de dona, perquè també en els homes he tingut experiències meravelloses i superdivertidíssimes. A més, són dos mons absolutament diferents, sobretot quan treballes no mixta, sinó uns i uns, no? Que l'home té aquest joc, no sé, està constantment jugant, no? Me'n recordo en Dancing with Frogs va ser una producció que és que no podia parar de mirar-los, com a la que en girava posar la música i estaven allò fent les seues coses. Es tractes a vegades com nens petits a un nens pati. Nens petits, però que feia risa, i després tothom superobedient i uns ballarins excepcionals i meravellosos, però realment com vas generant, no? A poc, com vas creant unes estructures que, a lo millor, jo sempre els dic als ballarins, igual vos confieu, no? Perquè igual vos pareix que està tot fent una mica perquè sí, a libre albedrío, però no, aquí hi ha tota una direcció, aunque us parega que va així, però després tot s'acabarà connectant i, evidentment, va passant això, no? Però sí que és de veres que els processos de creació també són... Jo no puc dormir, tinc uns insomnis tremendos, tinc un mal de cap, me'n vaig a casa i no puc, jo què sé, estic fatal. Les farmacèutiques estaran en mi en el gelocatil, que no veas, forrant-se. És que hi ha molta tensió amb el fet d'anar creant en viu i no portar-ho tot tancat d'entrada. I jo crec que per això sempre acaba eixint a l'escenari. Aunque no vulgui, en els Frogs jo no tenia res a dir, però al final vaig tindre alguna a dir, perquè és d'alguna manera també descarregar aquesta tensió tan bèstia que genera el fet d'estar només creant. Només jo admiro aquests creadors que s'assenten en la cadira i perquè no puc, jo tinc que entrar un moment i tinc que fer i tinc que mostrar i tinc que tal, i al final tinc que eixir. Hi ha alguna cosa que encara necessito aquesta energia, necessito soltar-la, no? Però realment... I una cosa està tot el treball de físic, que és brutal, que és impressionant, que és com anar buscant quin és el moviment que realment funciona, perquè no és el mateix aquest moviment que aquest altre moviment, són dos coses, són dos aspectes diferents, i entonces anar i tan rosques ahí,
i és dur, però al mateix temps és molt interessant també, no?, per anar traient i depurant i filtrant hasta lo que veus és el que a tu t'agrada, no? Però després quan ja entra tot l'altre equip d'escenografia, llums, tal, que és com ho envoltes tot, com ho empaquetes tot i tot el que modifica una cosa a l'altra, no? No és només... És un treball bastant orfebreria, no? Perquè si entra la llum d'esta manera, ixa coreo que has fet ara no es veu igual perquè a tu t'agradava que allò fos d'una altra... I tot això com es va depurant i té... És màgia. Com acaba sent algo una mica interessant, és màgia. És màgia quan, pam, hi ha el producte final. No pot ser! Però al mig entenc l'atenció perquè, clar, el temps de creació, quan tu vas creant així, s'ha de sotmetre al temps de producció. I jo t'anava a dir, què passa aquí? Tu quan la tens acabada, l'obra? Quan has fixat el moviment que dius, això està acabat? L'acabes normalment amb molt de temps o l'acabes, com qui diu, la setmana abans perquè estàs tancant fins l'últim moment? Això és complicadíssim. És que em costa molt acabar-les, em costa molt. Sempre veig algo que no funciona, sempre hi ha algo que no està bé, sempre hi ha algo que se n'ha passat i tinc que acabar-ho d'arreglar. Això també, pobres ballarins, a vegades acaben un poc de mi als nassos, però sempre es diu confieu perquè es diga el millor possible. Però sí, mai coincideix amb l'estreno, o molt poques vegades coincideix que estigui acabada, malauradament, una peça a l'estreno. Ara, abans, sí, perquè abans teníem uns temps de... Jo recordo La dona manca, que la vaig fer al Teatre Nacional de companyia resident, claro, uau, teníem quasi 5 mesos per treballar, és glòria divina, poder... A mi m'agrada assajar, m'agrada donar-li voltes, m'agrada buscar-li els trespeus, m'encanta, és una cosa que em produeix molt de plaer, molt de mal de cap, però molt de plaer també. Entonces, ara fem produccions en 2 mesos i mig, 3 mesos, perquè no pot... Ha canviat la cosa bastant, llavors... encara queda. I ara, això sí, quan està tancat, està tancat. Això ja no es toca més. Quan dius això de que fins l'últim moment els hi canvies i que pobres que soferts que són, estava pensant en aquella broma que es feia abans, que la diferència entre un actor i un ballarí és que l'actor entra 30 minuts abans al teatre on ha d'actuar i el ballarí arriba 3 hores abans, no? De fet, són molt disciplinats i tu has triat gent que és molt disciplinada. Els homes, per exemple, que tries són grans intèrprets, en aquest sentit molt disciplinats. La diferència de treballar amb tu és que els converteixes en mig divos o mig estrelles, que tenen un punt màgic que no han tingut amb d'altra gent, que un intèrpret més, i tu els treus de cop aquest punt de conya. Sí. Bueno, lo del cos que acabes de dir, lo de la disciplina i... Uau, això és un temazo, és una cosa... És duríssima, vull dir, l'exigència, no?, que representa aquesta feina, la disciplina tan absoluta, la resistència, la supervivència, les lesions... És una cosa duríssima, com tens que tindre el cos sempre a punt i sempre tal. I si no vas 3 hores abans, pitjor per tu, perquè en 4 dies no podràs fer res. Jo això també sempre ho explico molt als ballarins. Sempre els demano que cuiden molt el cos, que el tinguin molt present, que cuidar d'on venir a un assaig i fer 2 escalfaments, no. Preparem-se bé perquè el que ve són hores de tenir un cos que, òbviament, immediatament passa a la ment i també hi ha una preparació potent. Jo crec que tota la gent que es dedica a la dansa té una ment forta, perquè saps que tens que aguantar i saps que tens que resistir i saps que tens que estar ahí. I després, per lo que el dia abans de quan jo els miro improvisant i treballant i em cau la bava, perquè la idea és això, treure el millor de cada un d'ells. Per mi és molt important que un ballarí tinga una bona tècnica i tinga una bona predisposició, òbviament, i tal, però a mi m'interessa molt què hi ha dintre, què em pots donar, què pots treure, què tens, aquesta màgia que cadascú de nosaltres té, però que amb aquest treball, amb aquest tipus de treball que fem, pot sorgir i pots convertir-te en una estrella, no? Un estel, que dius tu. Sí. Però jo crec que és absolutament, no sé, inquietant i interessantíssim, no? Veure com aquesta transformació també, perquè ells arriben d'una manera, però com acaben, no? El procés, com acabes de... Igual ells tenen altres coses a dir, però jo realment sempre admiro molt el ballarí que es posa a les teves mans. Em genera molta admiració i molt de respecte.
Saps que m'has fet veure una cosa de l'aspecte aquest de l'escalfament que no hi havia pensat abans? Amb l'atletisme es diu que la part de l'entrenament i part del que tu reforces en molts esports serveix no tant per tirar més lluny, sinó perquè no et trenqui la tècnica, diguem-ne, perquè el cos aguanti. I té a veure amb això que has dit abans d'aguantar anys. O sigui, el fet de l'escalfament i el fet de preparar-te no pas per fer-ho millor, sinó per no trencar-te durant l'obra. Que això té a veure amb l'aguant. Que això té a veure total. Jo crec que encara em mantinc bastant en forma per una qüestió d'insistència i de lo que dèiem abans, d'ultradisciplina. No pots ni un dia deixar d'estar entrenant, perquè no per fer-ho millor, que ja això no és possible, perquè ja no hi ha més que dar, però per no trencar-te, per poder aguantar el que tens que aguantar i el que tens que fer, i poder estar ahí en plena consciència de lo que està passant pel teu cos, no? Llavors, és autoexigència màxima. Avui em deia el fisio, em deia, uau, és que sou artistes d'èlit, esportistes d'èlit. Bueno, artistes d'èlit, no està mal. Està més xulo. Sí. I és real, i sobretot quan ja tens una edat, no? És algo que tens que tindre molt present i tens que estar molt focalitzat per poder estar ahí. Però tu has parlat al començament de ràbia i hem anat parlant molt de disciplina, però hi ha un fer molt festiu, molt de festa a les teves obres. I no t'ha de preocupar fer-te gran, perquè tu ets la Tina Turner catalana, que sobre l'escenari, pa. Sí, també la Madonna, amb aquella cosa de que quan allà et poses al llac de les mosques, amb aquella cosa que sembla que la gent va fer la comunió quan et va firmar, és com la Madonna a Laika Virgin, no? Jugant amb la iconografia religiosa per donar-li la volta. Això també t'encanta, no? Clar, és que té a veure amb els orígens aquests populars que dèiem, perquè tu, al Coll, que teniu de la revolució del petroli, que hi eren uns revolucionaris, dic que a més rimeu tots amb O. Isabel Clara Simó, Antoni Miró, l'artista, Ovidi Montllor... Mira, no ho havia pensat. Sol Picó, o sigui, teniu tots punxa. Sí. Bueno, no sé, sí, la veritat és que és una manera sí, d'estar ahí, de generar aquesta cosa, no? Que fa que agafes d'alguna manera la tradició, agafes d'on tu vens, de tot el que tu has begut, i tu t'ho emportes al teu lloc contemporani, no? Al teu lloc tal. Claro, jo anava a un col·le de monges, unes monges divertidíssimes, unes monges supercachondes, no? Se'm van tocar unes senyores fabuloses que dintre de la seva religiositat i que anaven tots allà al pie del canyón, però després tenien una cosa agarrant la guitarra i raca-raca i Marisol baila. I jo... Vull dir, però sí que hi havia també tot un component de tota una tradició, de tota una manera de fer, de tot... Que tot això també té que veure, per mi, molt amb el ritual, que és algo que em transporta el ritual. Per mi, jo crec que faig 15 rituals al dia sense donar-me compte, que crec que tots en fem i també i no se n'adonem. Té molt a veure amb el teatre. Però hi ha alguna que no és com per poder arribar ahí, hi ha que passar per tots aquests llocs i en tots aquests llocs i pam, i llavors arribaràs, no? I entonces, bueno, és també com agafar de tot el que tu has begut, de tota aquesta tradició, de tot allò que t'ha passat pel cos i per la ment i com tu ho transformes i ho portes ara al moment actual, no? Sí, perquè tu agafes amb sorpresa i barreges bé el que coneixes molt bé. La novetat està en aquest aiguabarreig que fas, perquè tu havies fet espanyol també, i quan tu agafes això de fer espanyol sobre puntes, clar, estàs barrejant la tradició ballet, que també vas fer ballet al conservatori, amb l'altra, d'una manera que ningú s'esperava, i que a més només pots fer tu gairebé perquè necessita també uns turmells molt especials i una preparació física. Vull dir que costa molt substituir-te amb això, i no s'ha vist gaire, no t'han imitat gaire. Bueno, és de veres que el flamenc en aquest en puntes ha sigut una marca de la casa, òbviament, i sempre ho explico, que és des d'un lloc absolutament natural i espontani, com moltes coses de les que m'han passat, no? Sense pensar-les massa, però com han passat pel cos, llavors les he col·locat sobre el linòleo i han funcionat, no? Jo sóc una enamorada del flamenc. El flamenc és un món que em transporta
bueno, és un altre risc. Ballar en puntes ha arribat moments en què m'he pensat per què me les tindria que posar, lo mal que em fan ara, avui, perquè ara tinc el dit tal. Vull dir, un altre element de risc, de no poder ballar tranquil·lament descalça com ballen tots els ballarins. No, tens que posar-te unes sabates de puntes que al final t'acaba... Però ahí està també el quid de la qüestió, no? Una mica algú m'ho deia, és que és com que el més difícil todavía, a veure on pots apurar i on pots anar-te més lluny per anar a jugar més en el risc i en aquest traspàs del límit, no? I crec que les puntes realment han sigut un lloc on encara estic ahí en aquest punt, no? De buscar el límit. Aquests elements una mica fetitxes que s'han anat repetint al llarg del temps han sorgit de la mateixa evolució escènica o són elements fetitxes teus? No sé, hi ha coses com la pota de pernil que no deixa de ser un cliché des de la guitarra fins al fet espanyol o hispànic, prototípic, no? I tu fas molt de treballar amb clichés i de fotre-hi humor, perquè l'humor és molt important i no ho hem dit, és veritat. Sí, jo crec que són elements que han anat apareixent. Una altra volta el diria que no sé ni per què. Igual després ja els he posat el concepte, però al principi apareixien perquè m'encanta l'estètica d'una pata de pernil, em pareix una cosa meravellosa per tot, no? Per fer-la de guitarra, per fer-la de l'Stuart que tinc en el hit, en el One Hit Wonder, que està en un avió i no para de tallar pernil, en vez de, vull dir, o apunyalar el pernil, o no sé si te'n recordaràs Razón a la vaca, que baixava l'escalinata del Mercat de les Flors amb una cadena i una pota de pernil, Aquella era l'obra que hi havia com una estètica més punk o sadomasoquista. Sadomasoquista, quasi, ja. Sí. Entonces, bueno, són elements que han anat apareixent, han anat venint, han anat arribant. No sé, també les espases, jo crec que no tinc cap passat medieval, però les espases és una cosa que també és, des de que feia les performances a l'Otto Sud, que vaig fer unes quantes, anava allà amb una espasa, o els talons, per exemple, les sabates de tacó és algo que m'han flipat tota la vida, els talons alts, i he fet ballar a les ballarines i ensenyar-les a ballar contemporani en talons, no? El taló és un element fetitxe també que té a veure amb l'erotisme i té a veure, podria servir a metonímia del glamour que s'exigeix a la dona, no? D'alguna manera, no? Però i com a sobre d'aquest taló no camino com una model o com una gallina, sinó que et faig 4 piruetes, no? Que és lo guapo, i puc fer el que em dóna la gana, i si vull m'estregui es tira pels aires, vull dir, no sé, però han anat apareixent. De fet, ara, en la Cordero, com és una mica un revulsiu de tot, apareix tot allò, no? Apareix com si fos el desván aquell que tens que tirar ja de casa, que dius, això ja se'n té que anar, el traster aquell que dius, això ja té que eixir fora. Tots aquests elements apareixen, i apareixen d'una manera també bastant curiosa, però bueno, estan ahí i no saps mai el per què t'acaben cautivant, no? I a més els acabes com donant tota una explicació a això, no? Una realitat i un algo molt autèntic i molt real que tu... Amb aquesta curiositat per concertar-ho tot i recórrer a altres arts, estava pensant que quan vas fer aquell curt, el 64, que és xulo, a mi em recordava en part a la Björk, Bailando en l'Obscuridad, però després també vas jugar amb el Fassbinder, amb una altra cosa. Tot aquest món del cinema, com t'ha influït? I he pensat per ara que has dit això de les espases, no sé d'on ve, i pensava, bueno, l'Spielberg o el Lucas dirien que ve de totes les pel·lícules d'aventures que vam veure de petits, pot ser. A la tarda, no? Però jo veia Tarzan, per això. Bueno, i per això poses la Mona Chita en un espectacle. Exacte. Veus? Estava enamorada de Henry Muller, no? No sé com... El Johnny Weissmuller. Weissmuller, exacte. Sí. Tarzan m'encantava, claro, i pensava penjar-me tot el rato per les lianes aquelles, uau, que brutal, tio. Pensava, hòstia, que pena no poder saber fer això. Sí, jo crec que igual... L'element del circ té a veure ja amb aquests orígens. Ja està. La cosa freudiana. Sí, no, jo crec que l'espasa hi ha algo també... Jo soc una enamorada del Tarantino, ja sé que és una mica així, però bueno, i aquestes pel·lis tan òbvies i tan gracioses que són Kill Bill, van com veure a la Uma Thurman manejant l'espasa d'aquella manera, o per exemple, al Coi, en les festes de morts i cristians, hi ha
com es diu? Mare, em mataran. Bueno, una de les comparses, que és els contrabandistes, una de les esquadres, i com blandeixen les dones la navalla, fan una navalla de 2 metres i pa. És al·lucinant, és una cosa que diu, buah, com la dona no s'ha dedicat a això i els han deixat a casa. Bueno, no sé, hi ha alguna cosa ahí que tots aquests elements per mi són fonamentals. Clar, és que Tarantino té aquests mateixos referents de cinema de dissabte a la tarda. Clar, home, si som de la mateixa edat. Ve d'aquí, som de la mateixa edat i, per tant, no és que t'hagi influït ell, sinó que ell t'ha recuperat tot això de quan eres petit. Sí, jo crec que són elements que també donen molt de joc i que com tu deies, han generat també una espècie de... Jo no sé si l'humor, que és una altra cosa que també em va... Mai l'he buscat, ha arribat, perquè jo no concebeixo la vida sense humor, la vida, no l'espectacle, la vida, i ha arribat també, perquè forma part de la meva vida, no? Però a vegades jo crec que més que humor m'agrada com treballar amb la ironia, no? És com que això que pareix que tinga com certa gràcia, al final el que està parlant d'algo molt dur i molt oscur, no? que tenim ahí dintre. Llavors jo penso que és algo que també és fundamental. Jo quan veig coses, perquè m'encanta, soc una gran consumidora de l'art, i quan veig espectacles o exposicions o una pel·li on la ironia estiga molt present, em pareix superinteressant. Una època em vaig aficionar molt al Fellini, i vaig començar a veure totes les pel·lis i tal, i també tot aquest món oníric que tenia i dels somnis i de tal, també em pareixia algo, per lo que m'has preguntat del cine, no? Pareixia també aquest surrealisme i aquell elefant o el rinoceront allà en la balsa, i, no sé, aquestes imatges que el deixen com... Estrany. Brutal, no? Com que res és obvi i pots entrar en molts mons quan veus una imatge, i això em pareix absolutament enriquidor, no? Pel ser humà en general, no? Penso que és fundamental també. És que l'humor, vist des d'aquesta perspectiva irònica o paròdica, és una mirada intel·ligent sobre les coses que crea distància, i que em sembla que en el món de la creació és imprescindible. Però amb allò que dèiem de la cultura popular de cinema, de referents del Tarantino, quan tu fas aquells xisclets i hi ha com aquella cosa d'estètica d'arts marcials i el xiscle típic de Bruce Lee o de les pel·lícules de Bruce Lee, també ve d'aquest món? Pues no de les pel·lícules de Kung Fu del cinema de barri? No me n'he vist tantes, de Kung Fu, ja sé que jo vaig quedar tardant. Però sí, jo m'imagino que hi ha algo en blandir una espasa, no? En una cosa tan masculina, que nosaltres... Sí, té un punt freudià. Sí, també, no? Fàl·lic. I el fet de poder amb ella jugar... Clar, vam fer un curs d'esgrima per la paella mixta, va venir un professor d'esgrima meravellós a ensenyar-nos perquè jo volia treballar sense espasa, precisament, tots aquests moviments, i a partir d'ahir emportar-me-los al meu món, que va ser preciós aquell curs, però bueno, el fet de que, sense saber res, com utilitzes aquest instrument, no? Com el pots... I després també hi ha algo també de provocació, quan blandeixo l'espasa en un espai on n'hi ha poca gent, n'hi ha la gent molt a prop meu, doncs com fas que tothom se'n vagi enrere, no? Que es pensen que vas... Bueno, hi ha algo de provocació, no? De què passa, no? Espavilem tots, que passi alguna cosa aquí, que no està passant res. I, bueno, no sé molt bé d'on vendrà l'espasa, però la veritat és que és un element que m'encanta. Lligat aquí, estava pensant que tant a Paella Mixta com a l'espectacle als 30 anys has jugat amb la idea de quadrilàter. Veus el teatre com un espai on els duets són gairebé duels, a vegades? Jo penso que sí, que hi ha molt de duel, sí, hi ha molt de trobada. D'això i de les 4 bandes. A mi les 4 bandes em fascinen. Em pareix una cosa dificilíssima, perquè és com... Sí?
però és algo que també com em col·loca en un altre lloc, no? Trobo que el teatre és tan còmode, no? Tothom allà sentat, apaguen les llumetes i tu vas fent i l'altre va mirant quan vol, quan no m'hi pensa, no sé, però el quadrilàter és una altra cosa, els tens a tots presents i ja, bueno, estan com mirant-te per darrere, no? I estan mirant-te per tots els llocs i tu els veus també, no sé, hi ha algo també amb aquest joc d'autenticitat, de pertorbació, d'inquietud, que a mi em genera algo que em fa posar molt alerta, i és una cosa que m'agrada, no? Tenir aquesta alerta sobre, bueno, sempre estic superalerta sobre un escenari, però sempre penso que no podré entrar a l'escenari, que ja és una altra. En les cames em fan figa després de 40 anys. No podré. Avui no podré actuar. Això és una cosa que encara m'al·lucina. Però, bueno, una vegada entres, aquesta alerta, tu el que portes a dintre i el que tens ganes d'expressar és fundamental. Això és necessari, no? Perquè anava a dir, tu has dit fixo l'espectacle i, per tant, a partir d'aquest moment li dius a la gent, ara has de repetir això. Clar, la repetició pot tenir un punt de domesticació a vegades, de que de cop aquella tensió que venia d'aquell fet orgànic nascut allà desaparegui. Et preocupa a vegades quan estàs dirigint als altres, mires de mantenir aquest punt de tensió, els ho demanes a ells o t'inventes trucos per jo crec que sempre, estic recordant així un poc els 40 shows, sempre hi ha algo en els espectacles, sempre tinc algo que em fa patir, sempre. En els Frogs, per exemple, aquell pèndol pene gegant, que una vegada se'ns va despenjar, feia patir. Amb les plumes, per exemple, el joc de màgia, que em desplaço, feia patir, perquè un dia també se'ns va tal. Les llaunes a terra. Les llaunes a terra, un dia un ballarí es va obrir el peu i jo vaig tancar el genoll. Sempre hi ha, no sé, ara, per exemple, pateixo cada vegada que faig la cordero perquè quan em penjo boca avall un dia va caure la corda. Vull dir, sempre hi ha algo... Almenys perquè la gent no es confiï. Claro, no sé, però no ho faig aposta, t'ho jure. De veres, és una cosa que no sé per què està en tots els espectacles, sempre hi ha algo que fa patir. Dius, una cosa és que se t'olvide els moviments o li s'olvide algú, tal, o faig els millors, depèn del dia, i dia, jo que sé, igual estàs constipat, no sé, però que bueno, però és el que hi ha al voltant, sempre hi ha alguna cosa que ens fa patir, no sé per què. Entonces, bueno, ningú s'adorm, ja t'ho dic jo ara, que ningú s'adorm a l'escenari. Estan tots allà amb una alerta, a més és una cosa que sempre parlo, no? Ara, per exemple, l'espectacle de Carrer Gran, aquest del carrer 024, que té molts elements, que pugen, baixen les ballarines, tal, claro, vas ràpid o tal i el dones contra la tarima i et pots fer molt de mal. O baixant de la tarima, perquè són tarimes de 2,5 metres, tens que anar amb compte, i ja et dic, no som gent de circ, entonces demano sempre molta atenció, sempre. Estiguem tots molt atents, tinguem ulls per tot arreu, perquè entonces jo crec que l'atenció es manté sempre molt viva als espectacles. I una pregunta per acabar. Les idees se t'acuden sempre treballant amb els altres i amb escena o llegint o veient una pel·lícula, dius, d'això em faré un espectacle. Venen també d'altres bandes descontextualitzades. Sí, venen de... Mira, jo el diria que poden vindre de qualsevol banda. De que un dia estic asseguda fent-me un cafè i veig passar algú d'una manera concreta i dic, hòstia, que interessant, com es mou. I em comença a... Hi ha molt de... Sí, no sé, hi ha molta imaginació així oberta. Òbviament, després... Igual escoltes una cançó, una música al bé i dius, uau, per ahir com anar... Però, bueno, tot ve des d'un lloc, com tot el que crec que m'ha passat fins ara, igual, no sé, és moment de canviar-ho, no ho sé, des d'un punt de no l'excessiu pensament, sinó des de la espontaneïtat, és com que algo me posé. I llavors acaba eixint d'aquesta manera i acaba
generant-se aquesta forma tan concreta. I quan t'enamores tant de les particularitats de moviment d'algú, que no té cap tècnica darrere, però té allò, no has pensat mai en treballar amb cossos que t'hagin atret per alguna cosa, però no siguin pròpiament d'aquest món? Això és fabulós i ho he fet. Ho he fet. L'última va ser una coreo que vaig fer per 100 dones, Hosti. per el partit Barça-Madrid de femení, ahir a l'estadi, i va ser brutal. O sigui, senyores que, bueno, òbviament, totes estaven jubilades, 60 i pico en amunt, senyores que igual ames de casa que no havien currat, i altres que sí, vull dir, de tot tenia tots els estrats, i moure'ls durant una coreografia sencera de la Beyoncé 100 senyores, va ser un repte realment interessant de com els cossos poden anar tot el lluny que ells vulguin. Jo això ho tinc claríssim, el cos pot anar tot el lluny que ell vulgui. Doncs moltíssimes gràcies per ser Ja hem acabat. parlant també com a l'escenari, una força a la naturalesa. Bueno, pues moltes gràcies, ha sigut un plaer estar aquí. Moltes gràcies.